ni la cultura ni la educación de una manera seriosa, es clar, ha estat objecte de debat ni de propostes de programa creïbles per cap partit polític, i a banda de la derogació de la LOMCE com a proposta que s'ha presentat a Catalunya i que es presenta en Espanya, ocurrències sí que hem llegit unes quantes, des del llibre blanc de Marina, l'obligatorietat de l'educació fins als 18, etcètera, etcètera, el MIR. Doncs aquestes propostes que hem sentit, tot i que, insistim, no ha estat objecte de debat, de cap debat, en tants debats que hem tingut en aquesta campanya electoral, el tema educatiu, nosaltres les hem repassat, les hem vista, i volem fer palès dues qüestions, coses que tenen en comú, perquè sí que són ocurrències, però tenen cosetes en comú. Els sindicats que formem part de les meses negociadores, els sindicats representatius de l'ensenyament, ens hem assabentat d'aquestes idees, d'aquestes propostes, per la premsa, pràcticament com tothom. Cap d'aquestes propostes recull el consens de cap força política més que la de turno que llença això. Cap consens. I la conclusió, a part d'aquests dos elements en comú, la conclusió que tenen aquestes propostes, que a nosaltres és el que més ens preocupa i per tant és per això que volíem llançar a la societat aquest missatge, és que totes parteixen d'una premissa, i és que el problema està estricta i única i exclusivament en la qualitat del professorat. I per això hi ha mesures importants i estrella, com pot ser un gran MIR, no sabem com ni no sabem per què, no sabem quin, parlem del MIR. Parlem també d'una avaluació del professorat. Es veu que no recorden que tenim una inspecció educativa, que tenim uns inspectors i unes inspectores que es formen, que es presenten, que aproven per ser inspector, que poden exercir la seva feina, que estan avaluant el professorat aquí a Catalunya, però sembla que no és suficient o que no és prou. Els docents estem en una situació límit. Per tant, si hem d'arrossegar o hem de nosaltres ser els protagonistes de la recuperació de l'educació, doncs partim que nosaltres estem en una situació límit. Estem en situació límit per les retallades salarials. És una autèntica vergonya que no només la paga del 2012, que tot l'estat espanyol ja ha recuperat en part i ha tancat un calendari, ha acordat un calendari, aquí a Catalunya ni està ni se l'espera aquest calendari. No hem tancat un calendari amb un govern que està, evidentment, en una situació d'interinitat, això és una realitat, però no hem pogut arrencar un calendari d'una cosa que jo crec que ha de caure pel seu propi pes, que és la recuperació de la paga del 2012. Aquí a Catalunya també tenim la del 2013 i la del 2014. Per tant, mentre no tinguem un calendari, el que hem de dir clarament és que no hi ha un reconeixement d'aquest deute salarial als treballadors públics, no només del sector de l'educació, a tots els treballadors públics i concertats. No oblidem que els centres concertats també estan patint les retallades i el personal laboral també està patint aquestes retallades. Per tant, què demanem nosaltres als governs entrants? Perquè, com deia l'Empara, ens trobem en aquesta situació d'interinatge. El govern espanyol, tres coses molt clares. Una d'elles és la derogació immediata de la LOMCE, una de les pitjors lleis que hem hagut de patir en aquest país i que ha tingut menys acceptació social. Un pacte per l'educació i una llei consensuada, finalment, després de 40 anys, creiem que ja és hora que en lloc de culpabilitzar sistemàticament els docents de la qualitat de l'educació d'aquest país, s'asseguin i arribin a un consens. Sabem que és difícil, que s'ha intentat, que no ha tingut èxit, però els reclamem un esforç extra. I l'ampliació de fins a un 6% del pressupost dedicat a educació. Que no hi ha cap partit polític, cap dels que concorren a les eleccions espanyoles, que proposi un increment d'aquesta magnitud. I el govern català, a qui ens agradaria valorar, encara que sigui només de passada, les propostes en educació que constaven en algun dels documents filtrats de les negociacions entre Junts pel Sí i la CUP per la Constitució de Govern. Un d'ells era el fet que es pagués a preu públic el 100% del cost de les escoles bressol. Com ja hem dit, és un dels temes que creiem que s'hauria de reprendre. El segon era que les inversions prioritzessin aquells centres que es troben en una situació d'especial dificultat, ja sigui per situació geogràfica o per altres coses.
I el tercer punt era el fet de que no renovessin els concerts a les escoles que segreguen per gènere. Nosaltres a la UGT sempre hem estat molt curosos a l'hora de parlar del servei públic educatiu. No fem demagògia, no som un sindicat corporativista, som un sindicat de classe, per tant entenem, sempre hem defensat que hi hagi un servei públic educatiu en igualtat de drets i deures, i entenem que aquest tipus de centres no compleixen precisament aquesta premissa. Dit això, entenem que el més important, clau, perquè aquesta nova legislatura que ha d'arrencar, esperem aviat, funcioni, és recuperar el diàleg social, un diàleg social que fa molts anys i molts mandats que s'ha trencat, és a dir, no hi ha diàleg social entre el Departament d'Ensenyament i els sindicats, més aviat sembla que hi ha una competició entre consellers d'educació a veure qui té una pitjor relació amb els sindicats, revertir les retallades, que en retornin íntegrament les pagues de 2012, 2013 i 2014, que s'inverteixin noves construccions. No volem cap escola amb barracons, entenem que és indigne, i més sobretot aquestes escoles que fa tants anys que hi estan. Que tornem a les ràtios anteriors a les retallades, que es faci finalment un mapa de centres i una planificació educativa, corregir i reprendre el desplegament de la LEC. S'ha fet malament, nosaltres entenem que era un instrument que, tot i que no era el que nosaltres volíem, donava prou marge com per fer les coses d'una altra manera, una mica amb diàleg social, que retiri immediatament el decret de plantilles, nefast, que recuperem la sisena hora, que això implica la recuperació de 4.500 llocs de treball a l'ensenyament públic, que recuperin els contractes programa, en la línia de reprendre aquesta filosofia de la igualtat de drets i deures entre els centres de la xarxa pública i concertada, l'homologació de condicions laborals i salarials de tots els professionals que treballen en aquest servei públic educatiu. Això dins del marc de la LEC, recuperar el pagament del 33%, com dèiem, del cost a les escoles bressol, la inversió en formació continuada, recuperar-la a nivells anteriors a l'any 2010, recuperar, com deia, també el premi de fidelitat per als treballadors dels centres concertats, substitucions des del primer dia, tampoc no es fa, beques menjador, i tot això ho haurem de fer, ha de passar en el proper mandat. És a dir, com explicàvem ja en el titular d'alguna manera d'aquesta roda de premsa, nosaltres entenem que, al contrari del que diu la consellera Munté, molts serveis públics, també l'ensenyament, es troben en una situació límit, sobretot la paciència dels seus treballadors i treballadores, i òbviament en cas que el govern entrant tingui la mateixa actitud que han tingut els que hem patit fins ara, nosaltres insistirem, sobretot el sindicat majoritari d'ensenyament, perquè les mobilitzacions que s'han produït fins ara surtin una mica d'aquest folclorisme que no ajuda a sortir d'aquesta situació, i que realment comencem a preparar accions, si això no canvia, accions més dràstiques, com per exemple la que portem proposant ja fa dos anys, però que malauradament no hem comptat amb el suport de la resta de sindicats de l'ensenyament públic, que és la convocatòria d'una vaga parcial indefinida.